Aquell dia vau demostrar tenir l'ànima dels morts del 1714. Vau demostrar dignitat. Vau fer retrocedir a les forces estrangeres castellanes. Recordeu sempre, la vostra lluita és per Catalunya, sense ideologies, sense pensar si el company del costat és de dretes o d'esquerres. Solament així arribarem al cim victoriós de la llibertat. No us deixeu emportar mai per manipulacions o per elements tòxics que es fan dir catalanistes. Aquests són els primers a tenir abans un companyero i camarada a Madrid o Zamora que un company patriota que lluita contra l'imperialisme espanyol. Aquests elements són també l'enemic a combatre. Per això el moviment identitari català ha donat noms i cognoms d'aquests violents anticatalanistes i hem demostrat, gràcies a la nostra convicció, que podem recuperar els carrers de Catalunya. Volem viure amb llibertat i amb normalitat, com vivíem abans de l'ocupació castellana. Una Catalunya catalana, del poble, de la nostra gent nacional. Estigueu segurs que arribarà el dia de la victòria, on tots els patriotes que encara que tinguem diferents pensaments, ho celebrarem recordant a tots els nostres màrtirs caiguts en combat. Aquell moment serà un moment de glòria, de record i de felicitat. Que quedi ben clar, vam néixer per guanyar, per fer reneixer Catalunya, per combatre amb tota la nostra energia els nostres enemics. Vam jurar fidelitat als nostres ideals. I no descansarem mai fins a veure una Catalunya viva, autèntica, normalitzada i democràtica. Lluitarem com herois, com van fer els nostres avantpassats, contra les forces estrangeres castellanes d'arrel borbònica. Contra els feixistes imperialistes espanyols que ens foren fer desaparèixer, lluitarem fins al final. I contra aquest comunisme actual globalista que privatitza abans les grans èlits capitalistes, contra les classes populars, també ens tindran a davant. On sou, catalans? Demostreu el vostre caràcter i no us deixeu mai emportar per les manipulacions i la mentida. Nosaltres, els patriotes, els defensors del 1714, lluitarem amb coratge, sense descans, amb els arguments de la paraula, escrits i també, físicament, davant d'aquells que volen una Catalunya petita, minoritzada, castellana i salvatge. Unitat sempre per defensar la Catalunya renaixent, la Catalunya lliure, la Catalunya nacional. I estigueu segurs sempre que ho farem possible. Però sigueu sempre humils per Catalunya. Cal fer, i ho recordarem sempre, un front patriòtic nacional, units, tots els partits i entitats patriòtiques. Solament els aquí presents ho podeu fer possible. Solament depèn de tots vosaltres. Per Catalunya, per la nova renaixença, per la identitat nacional, visca la pàtria i visca la identitat.